Hola, aquest diumenge les temperatures han pujat arreu de Catalunya, sobretot cap al Pirineu, i no només perquè la massa d'aire era més càlid, sinó també perquè al Pirineu hem tingut una jornada més estable, amb menys ruixats. Tot i això, a través de les imatges del Meteosat, veiem com de nou hem tingut nuvolades a zones sobretot del nord-est i també cap a la zona prelitoral. I fins i tot aquestes nuvolades eren importants. Ho veiem amb aquesta fotografia des de la llacuna, vegin aquesta nuvolada força potent, que fins i tot aquí ha deixat alguns ruixats. Els veiem també a través del radar, aquests ruixats. Aquí el tenen, aquest ruixat de la llacuna. També destaquem un ruixat intens cap a la zona de Terrassa. I també ruixats inconexos que avui hem tingut, com diem, especialment a la zona del prelitoral, però menys importants respecte a les anteriors jornades. Tot i això, dilluns es torna a incrementar una mica la inestabilitat. Aquí, amb aquest mapa, els hi mostrem com al migdia d'aquest diumenge teníem aquesta línia frontal pràcticament arribant a Galícia. Doncs bé, el que passarà aquest dilluns és que aquest front fregarà al nord de Catalunya i això farà de nou parlar de més inestabilitat. Tot i això, encara, durant el matí d'aquest dilluns, esperem un matí molt tranquil i assolellat a la major part de Catalunya, però a partir del migdia i durant la tarda creixeran moltes nuvolades a punts de muntanya, especialment del Pirineu, Prepirineu i comarques del prelitoral. I, de fet, especialment al Pirineu i prelitoral, esperem que de nou es produeixin alguns ruixats febles, inconexos, però puntualment podrien anar acompanyats de tempesta i no descartem que de calamarsa. Les temperatures aquesta nit seran semblants, també les màximes. Vegin en aquest mapa alguns exemples de les màximes previstes, valors que estaran, per exemple, per sobre dels 32-33 graus a alguns punts del Pla, Lleida, i fregant els 30 cap a la zona litoral. De cara als propers dies, doncs, sembla que dimarts parlaríem fins i tot de núvols força compactes a la costa central. No descartem fins i tot algun ruixat entre la nit de dilluns i dimarts en aquest sector, però ja vegin com dimecres i dijous el temps serà força més estable arreu de Catalunya i les temperatures dia a dia seran una mica més altes, sobretot a partir de dijous. De moment això és tot des d'aquí al Servei Meteorològic de Catalunya.